però, bueno, això, com ha dit la Caral, jo, bueno, jo soc voluntari de l'ADENC, ara ja farà molts anys, val? I ara estic fent el doctorat al Museu de Ciències Naturals de Granollers amb ratpenats, vale? Llavors, el títol de la xerrada, no el vaig posar jo el títol, vale? Però és la fauna amenaçada, protegida i invasora, el cas de ratpenats i rèptils. Aquí hi ha molts conceptes diferents, vale? Llavors, jo per intentar, o sigui, el meu objectiu d'aquesta xerrada és, primer, ratpenats i rèptils, explicar-vos què fem amb l'ADENC, amb aquests dos grups d'animals del Vallès, vale? Però de pas, tot el tema de fauna amenaçada, fauna invasora, fauna protegida, què vol dir? Vale? Això són coses que podeu anar sentint, no? Molt, vull dir, últimament es parla molt, bueno, a part de canvi climàtic, de tot el tema de crisis de biodiversitat, que bàsicament és que tots els animals s'estan extingint, vale? Tot, quan dic tots, és, no són tots, però pràcticament tots s'estan estan cap a l'extinció. Però clar, realment com ho sabem això, no? I en com ho mesurem, vale? Llavors, començo la xerrada amb, bueno, un parell de definicions bàsiques, vale, d'aquests temes. Bàsicament és això, amb el tema de fauna protegida, vale? Fauna amenaçada, no protegida. El tema és, com avaluem que un animal està amenaçat? No? Perquè realment, clar, és un concepte que pot ser, pot ser molt subjectiu, vale? Això que us he posat aquí bàsicament és de la IUCN, vale? Que si us, no sé si us sonarà, és, bueno, és la International Union for the Conservation of Nature, vale? Que bàsicament són, tenen les categories aquestes que són les que fan servir a nivell mundial per classificar tots els animals, i bueno, animals, plantes, tots els éssers vius, en diferents categories d'amenaça. Vale? Bueno, està en anglès, però bàsicament aquí tenim animals que estan extingits, extingits en llibertat, i bueno, anem passant fins a animals que no estan en perill, o que no tenim ni idea com estan, vale? Això és un exemple, vale? Vull dir, perquè és el que es dic, això el tema de que la fauna, que un animal, una espècie està amenaçada, hosti, és que pot ser molt subjectiu, vale? Perquè al final són coses que nosaltres, els éssers humans, posem per intentar classificar els diferents animals i per, si jo tinc una bossa de diners i l'haig de destinar a conservar una espècie, clar, jo necessito saber, vale, en què, no? Doncs no sé, un os panda està críticament danger, o sigui, críticament amenaçat. Un os bru està quasi amenaçat. Doncs, bueno, si jo tinc diners per protegir ossos, doncs, em gasto els diners en l'os panda, que està més amenaçat. No? Però com us dic, ostres, realment és que això és molt subjectiu. Vale? Clar, primer, els criteris són criteris científics, vale? Però clar, ja canvien els criteris segons l'escala que estiguem mirant. Vale? Per exemple, això del ratpenat de Bechstein, vale? És un espècie de ratpenat europeu. N'hi ha 4 comptats, vale? N'hi ha molt pocs. Vale? I quan tu mires, entres a l'OICN, que és aquesta organització que us dic, a nivell global està quasi amenaçat. Això vol dir que no està considerat com amenaçat a nivell global. Però si tu entres, té la mateixa pàgina, a nivell europeu, ja està com a vulnerable. Val? O sigui, per començar, és un criteri subjectiu, depenent de quin organisme tu mires, però també depèn de l'escala. Què vull dir? Per exemple, el ratpenat de Bechstein, a nivell de Catalunya, clar, n'hi ha molt poc. Val? N'hi ha molt pocs, jo us diria, potser m'invento, que imagineu que us dic, hi ha 500 bitxos d'aquests a Catalunya. Vale? Està amenaçat o no està amenaçat? No ho sé, perquè clar, 500 animals d'aquesta població, quants n'hi havia fa 20 anys? No tenim ni idea. Quants n'hi havia fa 200? És que potser aquesta espècie fa 1000 anys que n'hi ha 500 a Catalunya. El tema és que no ho sabem. Vale? Però, llavors, com que estem en una crisi de biodiversitat global, és important anar amb prudència. Llavors, quan no ho sabem o quan veiem que n'hi ha molt pocs, és dir, vale, anem a protegir-los. Per això els classifiquem aquests com a vulnerables. Vale? Això són exemples perquè entengueu que al final són conceptes que realment són categories que nosaltres posem per intentar ordenar una mica tot el coneixement que tenim i saber cap a on hem de fer actuacions per conservació d'espècies i cap a on no. Vale? Per exemple, no gastarem diners per protegir els coloms de les ciutats. Els coloms no estan amenaçats. Vale, això, aquest sí que ho sabem, que no està amenaçat perquè hi ha moltíssims i cada cop n'hi ha més. Les ratpenats de Bechstein n'hi ha molt pocs. Ah, una cosa, jo prefereixo que si teniu dubtes o comentaris, aixequeu la mà i ho aneu fent, perquè és que a mi això d'esperar fins al final, prefereixo que si teniu alguna pregunta m'ho digueu directament i ja està, perquè això jo prefereixo, eh? Vull dir, si no teniu cap dubte, perfecte, vol dir que m'estic explicant superbé. Llavors, pel tema, clar, això ja et dic, això era a nivell mundial. Llavors, què passa a Catalunya? A nivell espanyol no us poso res, perquè al final, a nivell de les categories d'amenaça i tots els plans de protecció aquí, en aquest país, va a nivell de comunitat autònoma. Que això té els seus avantatges i els seus inconvenients, que no discutirem ara, si voleu discutim després, però clar. El tema és que cada comunitat autònoma fa el seu rotllo. Vale? A Catalunya, com es fa?
El mateix, tens moltes espècies protegides, dintre dels quals algunes estan amenaçades, també amb alguns criteris que són semblants als de l'OICN, i dintre només hi ha tres categories. Així com abans n'hi havia un món diferent, a Catalunya hi ha tres: vulnerables, en perill d'extinció i extingides. Extingides és que no en queden. Vulnerables vol dir que, en principi, la Generalitat de Catalunya ha de fer un seguiment de com evoluciona la població d'aquestes espècies, vulnerables, eh? I en perill d'extinció és que n'ha de fer un seguiment, però serà un programa de recuperació, vale? I ara us diré una cosa, això, la Generalitat de Catalunya, això és una cosa que en principi s'ha de fer sempre i no n'ha fet ni un, vale? I això és un tema que és així. De fet, és bastant trist, si us comento, que a nivell d'Espanya, les úniques dues comunitats autònomes que no s'ha fet cap programa de recuperació d'espècies des de la Generalitat és Catalunya i Castella i Lleó. Punt. Les altres totes han fet programes de recuperació, conservació. Aquí els programes que s'han fet han sigut sempre en fons privats o en col·laboració amb entitats externes, com pot ser França, bueno, o sigui, entitats franceses, amb el tema dels ossos d'Eslovènia, s'ha dit això. Sempre des de la Generalitat no s'ha portat bé. Ara s'estan començant a posar les piles, però bueno, és un tema, jo comento, vale? Perquè no vinc com a museu, com que vinc com a denc, bueno, puc anar una mica més a criticar aquestes coses, no? Però bueno, a molt de resum, com que a mi la xerrada va de ratpenats i rèptils, vale? Doncs jo de rèptils em centraré en les tortugues perquè és amb el que hem treballat amb el denc. Llavors, bueno, bàsicament el que us deia, no? Un perill d'extinció, espècies que estan, que s'ha de fer un seguiment i un programa de recuperació, vale? Totes aquestes, vull dir, no cal que us les mireu, que són noms que no us diran res, i vulnerables n'hi ha moltes més, vale? Llavors, bueno, a part de voluntari de l'ADEN, com us ha dit la Caral, jo soc doctorant en el Museu de Ciències Naturals de Granollers, i clar, ara sí que la Generalitat ens dona diners a nosaltres, perquè jo em dedico als ratpenats, per fer seguiment d'espècies avançades, vale? I ara ho estem començant a fer. Però tot aquest tema és una xerrada que ja faré en un cafè científic d'aquí, no sé quan, ja parlareu que no faré perquè més endavant ja explicarem més, no? Però bueno, això era perquè veieu que ara aquest catàleg, de fet, d'espècies amenaçades de Catalunya va sortir el 2021-2022, vale? Bueno, ara, amb tot el tema dels fons europeus Next Generation, la Generalitat ja s'està posant una mica més a l'explicar, però hòstia, va, comencem a fer alguna cosa, saps? Perquè després de 30 anys està bé començar a fer alguna cosa, saps? Ara vull dir, llavors ara comencen una mica. Però bueno, això era la part d'espècie, de què és una espècie amenaçada, vale? Llavors, l'altre tema, que és com l'altre grup d'animals que enfoquem, són les espècies exòtiques, introduïdes o invasores, vale? Ho dic perquè això ho sentireu, vale? Suposo que, no sé, aquí heu sentit a parlar, bueno, les cotorres, suposo que les veieu cada dia per la ciutat, suposo que heu sentit a parlar, no sé, del musclo zebra, o del cargol poma, o de, no sé, de, bueno, les cotorres, sí, bàsicament això, bueno, hi ha més bitxos. Però clar, depèn, algú fa servir espècie exòtica, espècie invasora, no sé, clar, però és que, és que no és el mateix. Vale? I això també vull que quedi molt clar, perquè, primer, la primera divisió és claríssima. Vale? L'espècie autòctona és una espècie que és típica d'aquí. Vale? És una espècie que, entre cometes, abans que arribés l'ésser humà a la península, per dir-ho així, o a qualsevol lloc, aquesta espècie ja hi era. Vale? Bueno, us he posat dos exemples, que són la fotja comuna i el gripau comú. Vale? Bitxos que estan aquí abans que nosaltres. Vale? No els hem portat nosaltres, aquests bitxos ja hi eren. Una espècie de loctona exòtica, bueno, doncs qualsevol animal que no sigui típic, dic d'aquí, d'un territori, eh? Vull dir, dic d'aquí, clar, doncs no sé, el guepard no és un bitxo d'aquí. I diu, hòstia, per què posem un guepard? Hòstia, perquè aquí hi ha guepards. A Catalunya tenim guepards, encara que estiguin en un zoo, però són, és una espècie exòtica, vale? Després, si comencem a parlar també de la gent que els té com a mascotes, fliparíeu, perquè els bitxos, animals, la quantitat de gent que té guepards, tigres i lleons a casa seva a Catalunya és brutal. Però bueno, és una espècie exòtica. Vale? Encara que estigui en captivitat. Clar, si tu te'n vas a Àfrica, doncs, bueno, un gripau comú seria una espècie exòtica. El gripau comú que tenim aquí, que ens trobem a la muntanya, és una espècie exòtica. Vale? Molt fàcil, això. Però llavors, si entrem a les espècies exòtiques, llavors ja anem entrant en categories que anem tancant cada cop més. Bueno, conill porquí, el conill porquí és igual que la part, vull dir, és un bitxo que molta gent té de mascota, i és una espècie sud-americana. De fet, a Argentina se'ls menja. Vull dir, per això se'l diu conill porquí, per ells són com porquets, els crien, no sé què, i se'ls mengen aquí, però ens fa gràcia el tenim de mascota, vale? Llavors, dintre d'aquest, clar, ja tenim un problema quan tenim un bitxo que ens el trobem, vale? Aquí he posat un exemple, de fet aquesta foto no és d'aquí, això és de Tailàndia, però bueno, és un varà, però és un bitxo que es comercialitza com a mascota, hi ha gent que es té com a mascota. I què passa? Una espècie introduïda ja és quan, ostres, ja no és només el conill porquí que tinc jo a casa, ara aquest ja ha passat al nivell de la captivitat i ja te'l trobes a la natura, vale?
te'n trobes. Perquè si aneu algun dia a Masquefa, us recomano molt anar a visitar el CRAR, que és el Centre de Recuperació d'Amfibis i Rèptils de Catalunya, i flipareu amb la d'animals que s'han trobat en llibertat. Clar, estic parlant de cocodrils de 7 metres que se'ls han trobat al Llobregat. De què? Doncs la gent que els té de mascota els tira pel vàter, que això és clàssic i encara es fa, i els animals aquests sobreviuen, perquè són animals aquàtics, o sigui, és que passen per les tuberies i acaben als rius. Aneu a Masquefa, és que tortugues alligàtor, que són uns bitxos que clavi una caixa vaga, et queda sense mà, se'ls van trobar també a Llobregat, a Tordera, són exemplars d'aquests que normalment això pel tràfic, bueno, tràfic no, perquè al final és que el fort és que és legal, saps? El comerç d'animals exòtics, a vegades te'ls pots trobar a la llibertat. Però bueno, normalment en aquest cas estem parlant d'individus aïllats, vale? Aquí ja tenim, aquí el problema ja comença a ser una mica més gran, vale? Perquè és quan parlem d'una espècie exòtica introduïda però que s'ha establert, vale? Això d'aquí és un rossinyol del Japó, vale? Si sou una mica ornitòlogs, sabreu que és una espècie que, com el seu nom indica, ve de l'est d'Àsia, i aquí a Catalunya, clar, ja no és que trobis un individu que s'ha escapat, no, no, és que ja tens una població que s'està reproduint, vale? A Collserola està petat pels bitxos aquests. Al Montnegre, bueno, fa uns anys, jo me'n recordo, que, hosti, fa uns anys, te'n trobaves algun, no sé què, ara està ple. Montnegre és una... Perdó, Montnegre? No, m'he equivocat, perdó, a Serralada de Marina, perdó, no Montnegre, està confonent. Però bueno, és una espècie que sabem que està a l'atur, o sigui, hi ha els ornitòlegs dels entren, no sé què, es reprodueix, però bueno, fins ara no s'ha fet cap estudi, ni jo, que jo tingui coneixement, d'aquesta espècie sigui perjudicial per l'ecosistema, vale? Clar, jo us podria dir, bueno, si et vindria algun naturalista et diria, no, aquesta espècie segur que competeix amb espècies autòctones, que t'has dit, ara, jo no ho sé, jo no he vist cap perjudici, no he vist un estudi que em digui, en zones on hi ha rossinyol d'aquest, els altres ocells desapareixen perquè no sé què, jo no ho he vist, vale? Quan es vegi això, què passa a ser una espècie invasora? Vale, això és un problema. Ara, això, aquí és on tenim el problema, vale? Una espècie invasora és que ja està establerta, s'està reproduint, s'està expandint, i a sobre causa, per allà al carrer Furi i tot, a la que doneu la volta a la rotunda, allà hi ha un niu de vespa asiàtica que no ha tret ningú des de fa no sé quants anys, però bueno, allà segueixen. El Cuipú, vale, aquest no sé si l'heu vist, però si aneu als Aragons de l'Empordà està a petar, i a la Tordera ja se n'han vist. El bisó americà, la cotorra argentina, mosquit tigre i el cargol poma. Vale? Bueno, què passa? Que aquests bitxos... Clar, és el que us deia, aquests animals ja estem en un punt que, vale, aquests animals són perjudicials. Per exemple, jo què sé, el bisó americà és un animal molt agressiu. Aquí tenim una espècie autòctona, que és el bisó europeu. I, hòstia, aquest bitxo és més gran, té més mala llet, competeix i l'expulsa. Que llavors ja tens un perjudici per una espècie que sí que està amenaçada aquí a nivell europeu. La cotorra argentina, bueno, a part de que tu pots dir, ui, és que fan molt soroll, és que els nius molesten, bueno, foten nius que poden pesar 150 quilos, un bitxo aquest. Si un nius aquest et cau a sobre, bueno, palmes, no? Vull dir, bueno, o quedes molt malament. Però a part d'això és que aquests animals s'ha vist que el que fan és se'n van a zones agrícoles i es dediquen a arrencar tota la vegetació de carts, de tot el que estigui plantat d'això de zones agrícoles properes. Jo els he vist, això allà per la zona del golf i tot això. És espectacular, els bitxos aquests. Mosquit tigre, transmet malalties. I fins fa poc era, ai, bueno, és que tios de reacció al·lèrgia, bueno, ja n'hi ha marí, s'ha truïdit totes aquestes coses, o sigui, es van apropant. I a més, no sé, el cargol poma i el musclo zebra i tot això, bueno, el delta de l'Ebre estan causant destrosses enormes a tot el que és la fauna litoral, però a més també, clar, el cargol poma és que destrossa els cultius de l'arròs. Clar, o sigui, jo el que us vull dir és, en plan, quan ja arribem a aquest nivell, si són bitxos que, hòstia, ens estan fotent, vale? Potser a nivell econòmic o també a nivell d'ecosistemes, vale? S'estan carregant la fauna, la vegetació, el que sigui, vale? Llavors, amb aquests conceptes ja mig clars, ui, perdó, sí. Volia comentar, res, això és una cosa que vaig trobar així preparant la presentació, que és aquesta web que es diu exocat.creaf.cat, vale? És una web que jo no treballo en Creaf, o sigui, no guanyo res, dient-vos això, però vaig trobar molt interessant que és una web d'observacions de fauna exòtica, vale? És de rotllo, hòstia, és com una web d'alerta, rotllo, hòstia, però això, m'he trobat això, un coipú d'aquests, un coipú que són les ratotes aquestes, vale? Que si aneu a la Tordera ara se'n comencen a veure. Si ho veieu, doncs bé, podeu entrar a la web aquesta i dir, hòstia, n'he vist una aquí, tal dia, tal. Va, si us fa curiositat i voleu donar-li un cop d'ull, jo vaig trobar que era bastant interessant. Perquè clar, jo vaig veure aquest mapa, a més ho poso perquè clar, jo vaig veure aquest mapa, que em sembla que és el tema de les tortugues, de no sé quina espècie de tortuga, vaig dir, aquest mapa està incomplet, perquè hi ha tortugues d'aquestes, n'he vist per tot arreu i no està posat. Bé, jo us convido que si us fa gràcia i tal, li podeu donar un cop d'ull, teniu informació sobre les diferents espècies invasores i tot això. Va. Llavors,
un cop dit això, vale? Faig una petita introducció al que és la DENC i us ho dic, jo vaig entrar com a voluntari a la DENC, no sé, 2014 o així, saps? Vull dir, fa un món. I jo a la DENC hem fet diverses coses, he estat emmarallant ocells, amb temes rapenats, tortugues i tal. Però bueno, la DENC també, adenc.cat, eh? Entreu, sisplau, i mireu a la web, allà teniu tots els projectes, superben explicats, tot el que fem, saps? La pàgina web, aquesta la vam dissenyar quan estava jo treballant allà, les fotos aquestes són meves també, saps? O sigui, ai, no, doneu-li like, clar, no és una web, no és Instagram. Però bueno, és una associació que bàsicament és l'associació de referència de protecció de la natura a nivell del Vallès. Val? Porten des de 1982 treballant, val? Hi ha molts projectes, però un dels quals, o sigui, el projecte estrella de l'ADENC, és la defensa del riu Ripoll a Sabadell. Val? Bàsicament el riu Ripoll, bueno, faig molt resum, perquè clar, això se'n va una mica de la xerrada. El riu Ripoll és el riu que passa per Sabadell, és un riu que fa 40 anys estava fet, bueno, era una claveguera, val? O sigui, tot el tema de les fàbriques, això sempre ho explica els voluntaris que tenen més anys de l'ADENC, de hòstia, és que quan jo, als anys 90 o així, el riu Ripoll, clar, com que hi ha totes les fàbriques del tèxtil allà, dius que cada diumenge anàvem allà a veure de quin color baixava l'aigua, perquè clar, tiraven tot els tins dels tèxtils i tot, i clar, era una claveguera. Però, des de l'ADENC es va fer un projecte de recuperació, en col·laboració, doncs, en aquell moment amb Caixa Sabadell, l'Ajuntament també s'hi va posar mig bé, depèn de qui hi hagués a l'Ajuntament. Bueno, és un projecte que bàsicament es basa en la recuperació de la vegetació de ribera, la fauna i això. I això. I una de les parts importants que es porta és el tema del seguiment de fauna. Perquè jo sempre dic una cosa, que això amb el tema dels projectes ambientals, o sigui, jo estic super a favor de que es facin projectes de recuperació, d'ecosistemes, de restauració i tot el que vulguis. Ara, si tu després no em fas un seguiment, jo no sé si el que estàs fent serveix per algú. Bueno, sí, jo soc biòleg, jo soc científic, clar, jo... A mi m'has de demostrar que el que estàs fent serveix per a algú. Si després tu no em fas cap seguiment, bueno, està molt bé el que facis, quedes molt bé perquè la foto al diari queda preciosa, però clar, és com el de sempre. Des de la DENC ho saben, això. Per exemple, jo he vist plantades que ha fet l'Ajuntament de Sabadell, que han anat allà, han plantat un munt d'arbres, els han deixat allà, què ha passat? S'han mort tots. Per clar, tu si plantes arbres al mig d'un lloc on no hi ha vegetació, tu els has d'anar a regar després. Jo xerro molt. Hi ha algun límit de temps? Perquè si jo puc parlar... No, bueno, estaré bé, hora i mitja. Hora i mitja, va, perfecte. Clar, jo, hòstia, és que estic ara per un tema que no tenia planejat ni parlar, no? Però bueno, clar, és això, no? Tu has de fer un seguiment. Vull dir, des de l'ADENC, quan plantem arbres, el que sigui, en el riu, clar, ja planegem unes jornades per anar a regar. Perquè si no, el que estàs fent no serveix per res. I a sobre, des del 2015, es va començar a fer el que és el seguiment de les actuacions. Que hi ha diverses coses. Es fa seguiment de macroinvertebrats, es fa seguiment amb l'anellament d'ocells. I això és molt important, saps? La part de fauna, que és amb la que m'he implicat més jo, saps? Fer el seguiment, doncs, dels animals que van recolonitzant a poc el riu, saps? I s'hi van trobant. Vale? I amb això va començar el grup d'estudi de les tortugues. Vale? El grup d'estudi de les tortugues de l'ADENC, es diu GECTA, però bueno, jo diria el grup de tortugues, va començar una mica, clar, és un grup molt recent, saps? Així com l'anellament d'ocells porten des del 2015, aquest grup va començar el 2018, vale? Per què? Allà, és el que us dic, jo tortugues invasores n'he trobat, o sigui, en el riu Ripoll l'havia vist sempre, o sigui, n'està ple. Vull dir, tu vas per allà i totes les tortugues que veus són de Florida o de Xina o de diferents llocs que no són d'aquí, jo ja les havia vist. Però el 2018, de cop, un col·lega que és ornitòleg, bueno, Xavi Escobar, tu coneixes, no? Xavi Escobar, de cop diu, hòstia, que és una tortuga de Rierol. I tots en plan, sí, va, sí, va, collons, saps? Vull dir, jo tortugues de Rierol l'havia vist a Sant Llorenç, però no arribàvem al riu, o sigui, no l'havia vist mai. I allò que vam anar, vam dir, hòstia, sí, és una tortuga de Rierol, no? I així, bueno, amb uns quants col·legues de l'ADENC i tal, vam dir, hòstia, doncs molaria, no? Perquè, de fet, bueno, ara us diré on és. Que ho vam veure en un lloc, en una zona que era bastant controlada, vam dir, hòstia, doncs seria guai, si, hòstia, si poguéssim capturar-la, no sé què, saps, i fer un seguiment del bitxo i tal. I amb això, bueno, va ser també quan jo estava treballant a l'oficina, bueno, vaig demanar un projecte a l'Ibera, que són una gent de Fundació Biodiversitat, bla, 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 és igual, ens van donar diners, vale? Molts poc, quan diners es van donar, jo crec, 3.000 euros, vale? Que bàsicament el vam gastar tot en material per fundar el grup. Vale? Sí, una cosa que jo no he dit, jo he vingut aquí a parlar en representació d'un grup que són molta gent, eh? Vull dir, vinc jo, bàsicament perquè és el centre excursionista de Terrassa, tots són de Sabadell, llavors, bueno, tinc jo al costat de casa, saps? Però, clar, vull dir que darrere això hi ha molta gent. I el 2019 vam començar el grup aquest, vale? Amb uns objectius. És evident, perquè, bueno, podríem dir, no, anem allà, anem a mirar tortugues, no, però clar, ens van donar la subvenció, bàsicament, perquè, clar, vam plantejar uns objectius mínimament científics i mínimament seriosos.
que bàsicament són, era objectiu al riu, intentant netejar-lo al màxim de tortugues invasores, vale? Això és una feinada que, bueno, encara segueix, no, però si no, no ha acabat això, eh? Vull dir, vol treure el màxim de tortugues invasores del riu. Invasores exòtiques, no autòctones, el que sigui, tot el que trobéssim, que no era aquí, treure-ho, vale? A promoure la presència de tortugues autòctones, perquè clar, vam veure la tortuga aquesta de Rierol. Aquest animal havia vingut de Sant Llorenç, o sigui, qui segur, vull dir, perquè allà sí que hi ha una població reproductora i els bitxos van baixant pel riu i arriben a Sabadell, però clar, què passa? Cada cop es troba una barrera, que bàsicament són tortugues americanes extremadament agressives i carnívores, saps? Bé, que se les mengen, eh? Vull dir, o sigui, és així directament. I clar, llavors no baixen, no arriben o tiren amunt un altre cop. I després fer un seguiment dels resultats, no? Vale. Zona d'actuació, som gent humil, saps? Vull dir, clar, som tot voluntaris, saps? Vam intentar delimitar una zona, que és això, són unes basses de depuració que va fer l'Ajuntament de Granollers, a la 19 de Sabadell, saps? Que, bueno, filtra l'aigua que ve del riu, no sé què, i així en principi es neteja. Són unes basses, bàsicament. I allà va ser on vam detectar la tortuga de Rierol, vale? Llavors, de moment tenim zona d'actuació aquesta, estem planejant ara d'intentar ampliar-la a altres llocs, però clar, és molta feina, ja veurem. Llavors, tema important. Bé, bueno, espera, abans d'això, o sigui, el mètode és, bàsicament, el que anem a fer és cada 15 dies anem a capturar tortugues, vale? Amb aquest horari, des en l'època que estan actives. Clar, a l'hivern les tortugues estan hibernant sota l'aigua i no les atrapes. A més, a l'estiu, clar, ve el bon temps, ja surten, i llavors és, anem cada 15 dies a atrapar-les. Cosa important, això. Tema de bioseguretat. Sembla una tonteria, però nosaltres quan entrem en una zona humida, bueno, hem d'entrar peto, o amb les botes d'aigua, o el que sigui. És molt important sempre, i això us ho dic perquè és una cosa que, hòstia, realment hauria de fer tothom en qualsevol moment que se'n va a banyar un llac o es va movent, saps? Hòstia, el material s'ha de desinfectar. Principalment per això, vale? Hòstia, aquest titular és extremadament dramàtic, no? Vull dir, el fong assassina amfibis. Però clar, és que realment, hòstia, diu, és molt dramàtic, però bueno, és un fong, aquí us he posat el cicle biològic, no cal que us mireu res, perquè bàsicament els mata, vale? Bàsicament el que fa és que els amfibis els hi seca la pell, i els amfibis que respiren per la pell s'ofeguen, vale? Però clar, si aquest fong, ostres, si tens, és un fong que es transmet des per l'aigua, clar, si tu vas amb unes botes d'aigua i vas per totes les basses de Sant Llorenç, si està en una bassa, bàsicament ara estaran tot arreu, saps? Jo ho dic perquè, clar, perquè jo us poso un exemple de per què ens van donar el projecte, perquè clar, o sigui, ja vam mirar totes les coses que tenies que mirar. Això és superimportant, nosaltres desinfectem tot el material sempre, vale? Perquè l'últim que volem és anar portant fongs o plagues o el que sigui entre diferents poblacions d'aquests bitxos, vale? Que dius, sempre aneu a la mateixa bassa? Sí, clar, però jo peto, a part d'això el faig servir per altres coses, llavors jo sempre el desinfecto, vale? Bé. Llavors això és la nostra obra d'enginyeria, vale? Que és la trampa que hem fet servir per les tortugues, vale? Això, hòstia, estic molt orgullós perquè això ho vam muntar nosaltres, saps? En plan, així, hòstia, va ser bastant curiós. Bàsicament són tuberies de PVC, amb ampolles d'aigua així de 2 litres buides a dintre perquè flotin, vale? Tot això sellat amb cola industrial d'aquesta, que hòstia, a mi em va fer molt de gràcia, perquè quan estava muntant em vaig fotre, va quedar un atac al terra, em vaig seure i em vaig quedar enganxat al terra, hòstia, la gent que arrenca els pantalons, bueno, va ser un drama bastant curiós. I bueno, bàsicament això és una, bueno, una reforma, una rampa, això, hòstia, no sortia la rampa, que les tortugues pugen per aquí, tiqui tiqui tiqui, i aquesta part d'aquí, si això és la valla, bascula. Clar, què passa? Una tortuga va aquí, pam, cau a dintre. I tot això, no sé si ho veieu, està envoltat per una xarxa, vale? Bueno, aquí hi ha, sembla, una foto del dia que estava muntant, bueno. Clar, quina és la gràcia? Les tortugues bàsicament fan servir això per prendre el sol. Bueno, són rèptils, són de sang freda, entre cometes, i el que necessiten és allà prendre el sol per activar-se i llavors poder començar el dia. Llavors, clar, pilles les tortugues així, molt tonto. Llavors és el que us dic, cada 15 dies anàvem a revisar-lo, llavors, el típic, que jo quan algú em veia i dius, hòstia, cada 15 dies, i la tortuga vol estar-se 15 dies aquí dintre, i jo, sí, perfectament. O sigui, la tortuga passa 15 dies aquí, no li passa res. Si la tortuga no s'alimenta, baixa el seu... Amb el satèl·lit es veu la trampa, o sigui, perquè porta ja no sé quants anys. Però bueno, total, pillem les tortugues, què fem? Primer de tot, mesures biomètriques, vale? Les mesurem. Doncs el típic, mesurem, pesem, saps? Pesem diverses mesures. Per què? Bueno, ara us explico. Això, amb les tortugues, amb totes les tortugues les mesurem i les pesem, vale? Llavors, ara sí. Tant siguin autòctones com si són humanes. Sí, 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 totes. Totes les tortugues que cauen a la trampa les mesurem. Ara us explicaré per què. Llavors, les que són autòctones, que és aquesta, vale? Això és una tortuga de Rierol. Aquestes, a més, les marquem, vale?
que per marcar-les, bàsicament, és un codi que se'ns ha proporcionat de la Societat Catalana de Patologia, perquè és un codi que es fa servir a Catalunya, que bàsicament, bueno, veieu, això són les plaques externes de la closca, bueno, aquí fots les unitats, les desenes, les centenes, milers, i bueno, són uns codis que nosaltres ens proporcionen uns números i cada tortuga és el següent número. I dieu, com les marquem? Doncs pues bueno, hòstia, això també és curiós, bàsicament pillem una serra i serrem a cada una de les plaques que toqui per marcar el número. El bitxo no s'entera, vull dir, és una tortuga, la closca, això no, no té sensibilitat, vull dir, fas allí i el bitxo està allà, saps, i no, no hi ha problema, vale? Que sapiguem, o sigui, que sapiguem que els hi fa mal, doncs no, no ho farem més, saps? Però en principi ens han dit, clar, nosaltres també vam consultar experts i gent que es dedica a això, i diu, és una cosa que no té cap mena d'afectació. I de fet, una cosa que sí que ens han dit, això només ho fem amb tortugues de certa mida. Amb els individus més joves no es fa, per començar perquè la closca és més tova i sí que els hi podries fer mal, perquè la tenen més irrigada, tenen més vasos sanguins. I a més, quan és petit, si tu li fas un tall, a la que creix, desapareix, llavors no té sentit. Bueno, això, les tortugues que són d'aquí, les que volem protegir, aquestes sí que les marquem, vale? Llavors, aquí està el tema, no? Els codis aquests, bueno, els deia, perdó, ens ho van proporcionar els del CRAR, que estan amb la Societat Catalana de Patologia, ens van donar aquests codis per marcar-les. Llavors, què fem? Clar, i ara aquí ve el tema que pot ser una mica delicat, però bàsicament les tortugues invasores, l'objectiu és treure-les, vale? Llavors, totes les tortugues invasores se'n van a una caixa i aquesta caixa se'n pot anar, a veure, aquí, o a Torreferrussa, vale? Que això està... hòstia, no sé quin és el poble que està més a prop de Torreferrussa, però està per Llinars del Vallès, em sembla, o alguna cosa així, no? Està a Mollet. A Mollet, sí, per la zona aquesta. A Mollet i Santa Perpètua. Sí, això, perdó, Santa Perpètua està, de fet. Bueno, és el Centre de Recuperació de Fauna de Barcelona, vale? Si trobeu un bitxo ferit, qualsevol cosa, l'heu de portar aquí, vale? I nosaltres les tortugues, totes les exòtiques, les americanes, asiàtiques, totes les portem aquí, vale? O, per defecte, el CRARC. El tema és que el CRARC està a Masquefa. Clar, anar amb una caixa amb 20 tortugues fins a Masquefa, bueno, és curiós. Llavors, clar, per temes de temps, normalment les portem al CRARC. Jo, personalment, prefereixo portar-les a Masquefa, perquè Masquefa és un centre que està especialitzat en rèptils. Clar, llavors, allà les tortugues les fan, les intenten mantenir-les vives, saps? Intenten, les que no, com a mínim, les fan servir per fer estudis de genètica, de mil històries. A Torreferrussa us dic que totes aquestes tortugues se'n van al congelador. Vale? Jo us ho dic perquè jo no oculto res, vull dir, les tortugues aquestes, la majoria, les maten. Vale? Bàsicament perquè són tortugues autòctones, ai, perdó, són invasores. I hòstia, clar, destinar diners al Torreferrussa és un centre públic, saps? Vull dir, que té unes condicions molt precàries, vale? Molt. O sigui, si aneu allà veureu que hi ha gent que treballa moltes hores i tenen molt de voluntaris, per recuperar fauna autòctona. Per tant, els bitxos exòtics se'n van al congelador. Que direu, hòstia, quina borrada matar una tortuga al congelador. Doncs pues no, perquè bàsicament una tortuga és un animal que ha evolucionat per hivernar. Què fan a l'hivern? Es queden sota l'aigua i a la que baixa la temperatura es queden dormides, passa l'hivern i es desperten. Al congelador què els hi passa? Doncs pues exactament el mateix, simplement que es queden dormides i no es desperten. Llavors, és així, no passa res. I és, o sigui, vull dir, sembla molt bèstia quan algú l'expliques, però realment, clar, és com si d'una hivernació fa un hivern molt fred i es mor, seria com el més natural, entre cometes. Bueno, bàsicament això. Llavors, una mica resultats, vale? Perquè jo, sí, clar, poso a parlar. En total, clar, perdó, i això són resultats, no estan actualitzats perquè són del 2021, però bueno, hem capturat un total de 141 exemplars, vale? De les quals autòctones n'hem trobat 32 de Rierol, i el guai, hòstia, vam trobar una Emis, vale? Què és això? No sé si recordeu la llista d'espècies en perill que us havia posat, que us he dit, és igual perquè aquí no n'hi ha cap del Vallès, aquesta és una espècie en perill d'extinció. I aquesta va ser molt divertit, hòstia, perquè va ser un dia, jo no estava, jo no estava, però bueno, passa res. Però va ser un dia que tenien una activitat, em sembla, amb les carbolines de la dengue o alguna cosa així, saps? Van dir, va, anem a revisar l'altra part de les tortugues, amb nens petits, no sé, i clar, de com es troben això? Clar, estava el Gerard allà, que estava flipant amb la nostra ajuda el dia que venim amb els nens. Clar, aquesta tortuga és super rara, vale? És autòctona, o sigui, és d'aquí, vale? I està super amenaçada, vale? O sigui, resultat guai. Vale? Tortuga d'estany, no? Perdó, sí, aquesta és la tortuga d'estany. Bueno, si és de Rierol i d'estany. Que no té res a veure el nom on habiten, però bueno, es diuen així. Però bueno, resultat molt interessant, o sigui, ja fa que la base sigui interessant. Ara, després va haver una discussió interna bastant fort, però discussió, un diàleg intern entre els del grup, vull dir, de que molt probablement aquesta tortuga algú l'havia pillat a alguna banda, perquè que arribi aquí una espècie tan rara
i la va alliberar aquí, igual que s'alliberen les tortugues americanes, no sé. Però la vam marcar i la vam alliberar, perquè clar, d'una espècie autòctona, realment no ens la podem emportar, saps, llavors? A veure què li passa. Bueno, llavors lo divertit. Vinga, tortugues, espècies exòtiques, bueno, aquí en tenim. Tot això són les diferents espècies que hem tret d'aquesta bassa amb els anys, vale? En total són 7-8 espècies diferents, vale? Bueno, espècies, perdó, n'hi ha moltes que són subespècies de la mateixa espècie, però bueno, són diferents. Bueno, n'hi ha unes que no es pot distingir les espècies, és molt difícil. Però bueno, ja veieu que la diversitat és molt superior de tortugues exòtiques que autòctones, vale? La majoria són espècies americanes, perquè la traquemis és la típica tortuga, no sé si segur que jo l'he tingut de petit, que té les orelles vermelles, les marques vermelles, és aquesta, la traquemis no sé què. Bueno, dic no sé què perquè hi ha diferents subespècies. Però després n'hi ha altres i asiàtiques. Bueno, un drama, vale. D'aquestes, clar, també destacar, important. Per exemple, aquestes dues que també són asiàtiques, clar, és el que us dic, aquestes no són invasores, perquè no s'ha vist que es reprodueixin en llibertat. Vull dir, són espècies que, exòtiques, que algú ha alliberat, les hem trobat i ja les hem tret. Bueno, però clar, les que ens hem trobat més, aquestes sí que són exòtiques, i aquestes sí que són invasores. Aquestes són molt dolentes pel medi. Per què? Són molt agressives, perquè bàsicament expulsen altres tortugues dels seus territoris, altres espècies. Són depredadores, o sigui, les cries d'altres tortugues, bueno, és que són caníbals, les seves pròpies, o sigui, les pròpies cries, però si es troben un individu més petit de les espècies, el mengen, i no tenen cap problema. I el mateix amb peixos autòctons, amb tota la fauna que troben, val? És un animal que realment és prejudicial, o sigui, jo no m'estic emportant animals i els envio al congelador perquè sí, saps? Realment és que és una espècie que està considerada a nivell mundial de les 50 espècies invasores més perjudicials. Per això ho fem, vull dir, no ho faig perquè sí. Però bueno, aquí hi ha 4 fotos, val? Perquè són molt maques, eh? Vull dir, o sigui, és que a mi, jo no dic que no m'agradin, si són animals superguapos, saps? Realment, però, hòstia, és que no és el seu lloc. Igual que si em trobés una tortuga de rierol a Estats Units, també l'agafaria i me l'emportaria a un centre perquè és que no és el seu hàbitat natural. Val? O són molt maques, les coses com són pobretes, no tenen la culpa elles. Llavors, una mica de resultats. Hòstia, el resultat a mi m'ha agradat molt. Hòstia, perquè em fan pensar, hòstia, que alguna cosa estem fent bé, no? Perquè, hòstia, el blau fos són les tortugues exòtiques que hem capturat i el clar són les autòctones, les d'aquí. Hòstia, doncs cada any, hòstia, està molt guai perquè, clar, vam passar de veure un individu que ningú s'ho creia que l'estàvem veient allà, hòstia, i hem passat a, hòstia, que realment la proporció cada cop és més alta, val? També això és una mica enganyós, eh? Perquè aquí hi ha un tema que la trampa s'ha d'anar reparant i, clar, aquí han caigut molts menys animals que aquí i aquí han caigut molts menys que aquí. Val? Perquè la trampa l'hem de reparar, s'ha d'anar fent, però, bueno, igualment la proporció és molt alta, vull dir, la proporció d'autòctones que hi ha és alta, o sigui, que realment estem fent alguna cosa bé. Llavors, abans m'has preguntat que si també mesuràvem les invasores, que realment podeu pensar per què, si total les enviem a matar. Hòstia, perquè nosaltres una cosa que volem comprovar, clar, les invasores, les més agressives són les més adultes, vale? Clar, i abans estaven pillant les tortugues que eren així. Llavors, la idea és que les que cauen més a la trampa són més grans, perquè són les que competeixen més, arriben allà i els petits ni s'hi fiquen. Llavors, la idea, que això és una cosa que encara hem de mirar, és veure si amb els anys també les exòtiques que agafem cada cop són més petites. Perquè de les petites se sap que no són tan agressives com les adultes. Llavors per això ho mesurem tot. Però pot passar que en la trampa caigui una invasora d'aquestes, sí, que són agressives i també hagi caigut una d'aquí i se la fotin. No passa això. No passa? No, perquè els bitxos quan acaben al nou, perquè quan acaben a la trampa, pobres no, o sigui, no mengen, saps? Vull dir, el que intenten és sortir, ara que veuen que no poden, paren. Perquè ja està. Ah, i a més, a veure, es mengen, clar, no es mengen les altres adultes, es mengen les que són així. Sí. Es mengen les cries, clar, i cries no cauen a la trampa. Ja. A més, la trampa té un forat que si cau una cria pot sortir normalment. Saps? Cauen d'una mida que en principi ja no estan en perill. Però bueno, això era una mica perquè veiéssiu que el resultat està guai, no? Està sortint bé. Llavors, una part també de la xerrada que jo volia comentar, saps? És en plan el tema del control de fauna invasora. Perquè, hòstia, és un tema que... Bueno, se'n parla molt, perquè, ostres, ara mateix ha sortit una mena de llei de protecció animal del govern, saps? I, hòstia, jo cada cop veig més que la part més sentimentalista de, hòstia, és que els animals no se'ls pot matar, no se'ls pot tocar, no sé què... Bueno, a mi, per explicar aquest projecte, hòstia, a mi se m'ha picat gent molt fort, o sigui, se m'han insultat molt fort, per aquest projecte. Gent que deia, hòstia, les tortugues, però és que ets un assassí, no sé... A mi m'han dit de tot, vull dir, per xarxes i parlant amb gent, vull dir, o sigui, a mi m'ho han dit. Llavors, clar, realment, jo em considero un amant dels animals, un amant de la natura, no sé què, tot. Clar, però realment, estic agafant tortugues, l'estic enviant a matar. Clar, llavors és això, no?
Jo plantejo una mica això de realment, i no dono una resposta si és hipocresia o si sóc un hipòcrita jo, o realment ho faig per una necessitat. Jo us plantejo la meva visió. Vale? I us poso un cas, que us el resoldré al final de la xerrada. Vale? Aquí hi ha el nòctul gegant, vale? Això és un repenat. A Catalunya només es troba en 3 caixes a la Fageda en Jordà. No n'hi ha més en tot Catalunya. Aquí tens el mapa de distribució, vale? Aquest mapa també és això, eh? De la UICN. Evidentment, aquesta taca és una patillada perquè el bitxo aquest es troba aquí, a la Fageda en Jordà. Aquí no n'hi ha. Vale? Aquests mapes sempre són molt generosos perquè et donen uns punts on hi ha i llavors fan un polígon. Rollo no, està tot arreu. No, mentida. Aquest bitxo està aquí i... De fet, és una espècie molt amenaçada, és el repenat més gran d'Europa. Més gran d'Europa és així, eh? Vull dir, però és el més gran d'Europa. I la colònia més gran d'aquesta espècie coneguda es troba a Sevilla. Vale? Si mai aneu a Sevilla, us recomano... No he anat a Sevilla, eh? També us estic recomanant sense haver-hi anat, però bueno. Us recomano que aneu al parc de la Giralda, vale? Que és un parc d'aquests urbans, que hi ha una gran quantitat d'arbres, plataners, saps? Així, molta vegetació. És una espècie forestal, vale? És un bitxo que... per refugiar-se durant el dia, busca forats en els arbres. Llavors, clar, necessita arbres molt grans, que siguin prou vells com perquè s'hagin fet forats, no sé què, vale tot. Quin problema té aquest bitxo? Que hi ha un altre animal que també li agraden els forats dels arbres. Ui, mira. Aquest. Que és la cotorra de Kramer, vale? Que no són aquestes que fan els nius, perquè clar, aquelles fan nius, aquelles del reparat, els és igual, saps? Vull dir, fan nius i ja està. Aquesta no fa nius. Aquesta busca forats als arbres, també, i a Sevilla n'hi ha molt. Vale. I tenen un problema. El grup on estic jo més actiu, vale, dintre de l'ADEM, que són el grup dels ratpenats, es va fundar a, jo què sé, 2015, no sé, algú així, no me'n recordo, perquè era un grup de friquis que no teníem ni idea de ratpenats i vam dir, hòstia, comencem a mirar coses de ratpenats, perquè no tenim ni papa. Vale. Jo, hòstia, tinc molt carinyo a tota la gent que ha passat pel GER, perquè clar, bàsicament jo estic fent un doctorat sobre ratpenats, bàsicament perquè en el 2015 vaig entrar en aquest grup. Si no, potser m'estaria dedicant, jo què sé, a ocells, o a fongs, o a qualsevol altra història. Em dedico als ratpenats gràcies a això. Això és que és important. Llavors, molta gent m'ho pregunta, perquè els ratpenats, hòstia, realment criden poc l'atenció, saps? Però jo, també, sempre, quan la gent em diu, hòstia, clar, hi ha gent molt friqui als ratpenats, i hòstia, però o sigui, quan la gent em diu, per què et dedico als ratpenats? Hòstia, no ho sé, saps? Jo et dono motius. Primer de tot, serveis ecosistèmics. Sabeu el que són els serveis ecosistèmics? Bé, bueno, doncs bàsicament sí. És una cosa que passa a la natura, és un procés natural que, literalment, a tu t'estalvia diners. És això. I els ratpenats, hòstia, són dels grups d'animals que... Bueno, així com et diuen, les abelles pol·linitzen molt, sí, sí, les abelles fan un servei d'ecosistema que és pol·linitzat de plantes que tu et menges, doncs el ratpenat, bàsicament, el que fa és s'alimenta de plagues agrícoles que permet que tu mengis. Vale? Un ratpenat s'ha calculat que una nit d'estiu, una femella, criant el que vulguis, pot arribar a menjar-se 3.000 mosquits en una nit. Vale? Terrassa està ple de ratpenats. Si comença a desaparèixer ratpenats, o sigui, el problema comença a ser gran. Vale? De fet, una de les xerrades que vam fer aquest dissabte al museu, hòstia, el tema és que... Bueno, és igual, si no em vull inventar números, però bueno, clar, una companya està treballant en quants diners estalvien els ratpenats als agricultors d'arròs a nivell espanyol. I em sembla que eren 12 milions d'euros o una quantitat de diners molt gran. Vale? Això és una cosa. També són bioindicadors. Hòstia, per molt que us poden agradar més o menys els ratpenats, això ja us ho deixo, és cosa vostra, més igual a mi, bueno, no més igual, però bueno, és cosa vostra. Hòstia, són bitxos que realment la presència de ratpenats, hòstia, indica que un ecosistema és saludable. Vull dir, és que fins i tot a les ciutats, vull dir, és que els ratpenats, hòstia, hi ha espècies que es troben a tot arreu, hi ha espècies que es troben a llocs concrets. El nòctul, només es troba la fageda en Jordà. Per què? Perquè és una fageda artificial, però és una fageda. Llavors, hòstia, és superindicador de boscos de fulla ampla, mig conservats, en aquest cas és jove, són joves, però bueno, són boscos. El reparat de Bèixter, el que us he posat d'exemple al principi que us he dit que en quedaven 500, aquest bitxo només es troba en boscos de certa edat. A Sant Llorenç no n'hi ha ni un, perquè els boscos que hi ha allà bàsicament es cremen cada X temps i són boscos de pi blanc. El reparat de Bèixter es troba a la Garrotxa, el trobes al món... Negre, no, el Montsec, el Pirineu... Són bitxos que, hòstia, tu, la seva presència és indicador de bona qualitat del medi. I depèn perquè són bitxos interessants, així de cosa ho dic. O sigui, els ratpenats, ostres, són animals que potser pesen 4 grams, vale? I, hòstia, jo faré... És que aquesta pregunta la faig sempre i, de fet, si torno a fer una xerrada aquí, tornaré a fer la pregunta, és... Digueu quants anys diríeu que viu un ratpenat. No sé, que algú digui un número. 7 anys. 7 anys, vale? 15.
15. Vale, doncs un ratpenat com aquest, vull dir, és normal, eh? Vull dir, perquè, clar, una rata que pesa molt més que qualsevol ratpenat quasi que tinguem aquí, viu uns 2 anys, vale? Un lleó en llibertat viu uns 15 anys o així. Un elefant en viu 60, si tot va bé, eh? Vull dir, evidentment. Pues un ratpenat que pesa 4 grams, el més vell que esté registrat a 4 grams, va viure 41 anys. Val? Clar, vull dir, són bitxos que, hòstia, ja només això et dona un indicador, saps? Vull dir, per començar, no són ratolins, que és en plan, vaig tenint cries, no sé què, i que s'espavilin. No, no, clar, són bitxos que tenen una cria a l'any i inverteixen molt en ensenyar-li aquesta cria. Això val l'altre. Que els ratpenats, hòstia, són els mamífers que tenen, a part dels éssers humans, entre cometes, que tenen el sistema de comunicació més complex. O sigui, és brutal. O sigui, ara s'estan fent estudis amb espècies sud-americanes i a Israel, perquè a Israel hi ha un grup d'investigació de ratpenats brutal. O sigui, que està veient que els ratpenats tenen noms per dirigir-se a individus concrets de la seva colònia. O sigui, això és brutal. O sigui, si això no hi ha cap altre mamífer que no sigui de ser humà que s'hagi trobat això. Tenen una vocalització específica perquè el que estan dient no va per tothom, va per tu. O sigui, estan dient a un individu concret. Val? Bueno, després podríem començar a parlar de migracions, d'animals que pesen 4 grams, que fan 2.000 quilòmetres en 3 setmanes, saps? Bueno, són bitxos superinteressants, jo per això em dedico això, perquè realment... I són molt desconeguts, a més. Perquè, hòsties, és el que us dic, em van dir, hòstia, reparat de vells, que és una espècie superimportant de conservació, quants n'hi ha a Catalunya? Et dic, no tinc ni idea. On estan? Més o menys t'ho sé dir, no? La Garrotxa, el Montsec... Anem a capturar-los, et dic, ànims, vine 3 mesos i potser em pillem un, saps? Vull dir, sí, són bitxos que se sap molt poc. Doncs jo per això em dedico això, eh? Bueno, projectes d'Algera. Algera hem fet moltes coses, vale? No és com el de tortugues, que és un projecte clar, que hem tirat cap a això, anem a treure les tortugues d'aquesta zona, i no sé. Hem anat fent cosetes, vale? El primer és amb el reparat d'aigua, vale? És una espècie de reparat, que com el seu nom indica, caça sobre l'aigua, vale? I, hòstia, és una espècie que és superbioindicadora de la qualitat del bosc de ribera. Això jo ho he estudiat, de fet estic a punt de fer una publicació sobre el tema, bueno, a punt d'enviar la revista i de que es publica i tot, poden passar mig any. Però és un bitxo que, si hi ha un bosc de ribera, o sigui, en un riu, si no hi ha bosc, el bitxo aquest no hi és. No el trobes. Bueno, el Toni ho sap, de fet, perquè el Toni el vaig enviar l'any passat a Sabadell a buscar-lo i no em va trobar ni un, saps? Si puges a Senyoret, a la Vall d'Horta, allà n'hi ha. Perquè el Quel em va dir que allà n'hi havia. Bueno, o sigui, ho veus, en bons ecosistemes ben conservats n'hi ha. Si no n'hi ha, és que el lloc potser és bastant merdós. En tots els respectes pel riu Ripoll, que s'ha fet el programa de recuperació, però bueno, va, no, està Sabadell, passa res, saps? Vull dir això, és el que hi ha, saps? Perdona que et talli, però vas dir, tan important és detectar-lo com no. Sí, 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 clar, clar, sí, a mi m'interessa tant saber si hi és com si no hi és. Aquest bosc de Ribera no existeix, res. Bueno, sí que existeix, però és, no, és jove. Clar, però és un tram, clar, és jove del 2015. Clar, és un bosc superjove, saps? No, bàsicament, això és una espècie... l'espècie bioindicadora. Hem fet servir el mètode Quiro-Rius, que això és un mètode que es desenvolupa des del Museu Ciutadà de les Tecnologies, senzill, i ens hem proposat de dir, hòstia, anem a veure la distribució d'aquesta espècie al riu Llobregat. Per què? Doncs perquè al riu Ripoll ja assumíem que no hi havia, però ho vam anar buscant, ho vam trobar, i vam dir, anem a veure quin és el límit del riu Llobregat, no? Bé, bueno, bàsicament, ui, aquí, això ara per donar-me el vídeo, bé? Però, no, perquè veieu com s'identifica l'espècie, és super senzill. Ui, espera, això... A veure... Va, perquè veieu. Ui, això... Caral, no sé si es podrà reproduir això. No ho sé. Bueno, és igual, no pateixis. Res, igual. Va, ui, això... Espera, és que no ho llegeixi. És que aquest... No estic acostumat, on es fa el tema? Allà, la presentació... Ah, bueno, però es pot ser. Això, eh? Va, és igual. Va, ara un vídeo de l'espècie aquesta. És molt fàcil d'identificar perquè és un bitxo que va sempre a ran d'aigua, vale? Llavors, com així com els altres van volant, va ser a l'aigua a veure, aquest sempre va a ran d'aigua, però bueno, us quedeu sense veure el vídeo, em sap greu. Això, ho haurem d'haver provat abans. Bueno, i bàsicament, ja et dic, que som amb el grup de ratpenats, fèiem projectes més petits, això és la distribució coneguda d'aquest bitxo ara a Catalunya. Bueno, vam veure que era, és que era boníssim, clar, perquè tu anàvem fent trams del Llobregat, clar, al Delta no n'hi ha ni un. Perquè el Delta Llobregat és molt mal dotat. Sí, sí. El Delta Llobregat, per arribar allà des de dalt, has de passar, bueno, per tot el que és el Baix Llobregat, que com més t'apropes al Delta, polígons, fàbriques, o sigui, és bastant dramàtic. I vam determinar que el límit d'aquest bitxo és Abrera. Abrera és, més a baix d'Abrera, no n'hem trobat ni un. Cap amunt, Abrera n'hem detectat un any, un cop. Vale. Què hi ha per sobre darrere? Monistrol també n'hi ha, però te passen tres. Jo què sé, bueno, vas pujant i cada cop te'n trobes bé, o sigui, és que és molt indicador. A Manresa n'hi ha, vull dir, saps? Vull dir, llavors vam determinar això
vam fer formacions a gent, saps? Hem contactat amb altres entitats, saps? I es dedica també a buscar el bitxo aquest, saps? Era un dels petits projectes que teníem. Llavors, un altre va ser el tema de les caixes, vale? Si vosaltres teniu ganes d'ajudar els ratpenats, vale? Això és el típic que us diuen, poseu caixes refugi. I jo us diré, vale, poseu caixes refugi, però clar, si poses una caixa refugi aquí al vapor, no et vindrà ni un bitxo. Bàsicament, perquè a tots els ratpenats que potencialment puguin anar a aquella caixa, ja tenen caixa. Els ratpenats són superfidels al seu refugi. Llavors, que tu li poses una caixeta a penjar un arbre, el ratpenat no abandonarà el seu refugi per fer servir aquest. Llavors, jo amb les caixes sempre intento dir, hosti, si poseu caixes, intenteu que sigui amb un criteri, per exemple, si en una zona tens un bosc de puta mare i per lo que sigui el talen sencer, hosti, llavors posa caixes, perquè els estàs ajudant a bitxos que potser s'han quedat sense casa. Vale? O, si tens un lloc que tens una cosa de reparats en un edifici i pel motiu que sigui la gent de l'edifici els vol fotre fora, hòstia, i vol tancar-ho tot perquè torni a entrar, hòstia, posa caixes, perquè si almenys els estàs donant una ajuda, no? Llavors a nosaltres ens va passar això, vull dir, bàsicament, no sé si us recordeu, el 2014 va haver-hi unes ventades molt bèsties aquí al Vallès, bueno, va morir la gent aquí a Terrassa, saps això? Sí, sí, sí. O sigui, doncs a tota la zona que hi ha entre Terrassa i Sabadell, que és la zona del Parc Agrari i tot això, va haver-hi molts boscos que van caure, vull dir, hòstia, clar, tot allò, a la part de Castellarnau i el Golf, la part de, bueno, el propi Parc Agrari, va haver-hi moltes zones que van quedar arrasades, la Denia va fer les seves coses, va fer els seus estudis de detenció, i vam dir, bueno, doncs anem a fotre caixes per reparar, saps? Per veure si les ocupen. I hòstia, i realment vam veure que els bitxos allà estan necessitats de refugi perquè les van ocupar. Bueno, la idea era això, proporcionar refugi a bitxos forestals, afavorir la connectivitat entre Sant Llorenç i Collserola, perquè clar, sembla una tonteria, els reparats volen, però clar, hòstia, són bitxos forestals, clar, si els treus del bosc hi ha espècies que ja no passen, saps? Si els hi vas posant refugis, hòstia, com a mínim van trobant punts de descans, hòstia, pots fer que hi hagi una mica més d'intercanvi entre els bitxos de Sant Llorenç i els de Collserola. Era bé. Jo he vist des del balcó de casa meva, jo he vist que la Rambla davant de la plaça Ricard Comí, que és sí, aquesta plaça, diríem, nova, sí, sí. I allà en els fanals de la plaça, sobretot a l'estiu que està ple de mosquits, doncs per allà giravolten repenats, sí, sí, però quantitat. Sí, sí, bueno, doncs són aquests. Vale? Això d'aquí són pipistrel, les pigmees, i bueno, ara, no t'ho puc assegurar, però vull dir, un 90% segur que són pipistrelles. Són el reparat urbà típic. Són petitets, no? Van durant moltes voltes, molt ràpids. Sí, molt ràpid. Sí, sí, sí. Clar, aquests són els que us dic, aquests ja viuen a les ciutats, ja tenen els seus amagatalls. Sí, sí, si tu poses una caixa, no, però és molt difícil que l'ocupin, perquè els bitxos ja tenen aquestes cases. Abans del tot ja està. Ja està. Sí, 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 aquests a més són els primers que surten. I com que els fanals atrauen els mosquits, sí, sí, pel calor o pel que sigui, doncs aquests tios estan allà. Sí, sí. Aquestes ja et dic, clar, aquestes espècies realment, ves, és el que us dic. Per exemple, aquestes espècies, a la pipistrel·la pigmea, no els hi d'ajuda. Perquè és un bitxo que s'adapta superbé a la presència humana. O sigui, tu li controles un edifici, qualsevol escletxa... O sigui, és que tots els edificis de Terrassa tenen ratpenats vivint, tots, vull dir, i són aquests. Ara, jo us deia, després tens la pipistrel·la comuna, és més forestal, aquest bitxo ja sí que li agrada més al bosc, i a la ciutat no li agrada tant. Val. Llavors, això, afavorir una mica la connectivitat, saps? Bé, és una manera d'estudiar això, ratpenats fissurícoles, això que els agrada d'espais estrets, al Vallès. Bueno, així de resum, vam demanar una subvenció a l'Ajuntament, els pressupostos participatius, ens van donar. Evidentment, sempre que demanem diners, bàsicament se'n va tot el material, vull dir, nosaltres ho fem de voluntaris. Vam amb un canya de pescar, molt xorro, o sigui, super rudimentari, és canya de pescar, i llavors comprem una càmera endoscòpica que les compres per Amazon, que la connectes al mòbil, tu la càmera la lligues al pal, la fiques a la caixa i la pots veure si hi ha bitxos, els hi pots fer fotos i els pots gravar. Saps? Amb la gràcia que després, si una persona que en sap una mica, pot dir-te, doncs això està a l'espècie, saps? Això amb el museu, quan nosaltres ens dediquem molt a dir a la gent que fa aquestes coses, ah, això està, fixa't en això, vale? I llàstima, ui, no sé què ha passat aquí, perquè no podreu veure el vídeo, vale, de... No sé per què apareix això ara així, no es pot veure, no, això em sembla? No ho sé, no. Si apretes a... Ui, no, crec que no es podrà. Hòstia, és que fa ràbia, perquè és... No es diu el vídeo, vale? No es pot fer alguna cosa? No, és que ho ha entrat com una imatge, em sembla. No. Va, ara pateu. Si no, després puc intentar descarregar-m'ho i obrir-ho, no pateix. Però bueno, és divertit, saps? Vull dir, també, el tema de les caixes també té una part molt que jo, com a... quan treballo al museu i la gent, ho faig molt a nivell d'educació ambiental. Perquè els nens, hòstia, s'ho passen teta quan vas allà i veuen el bitxo amb el mòbil, saps? També perquè implica la part del mòbil, eh? Sembla una tonteria, però els nens els encanta mirar la pantalla del mòbil, saps? Però bueno, mola, saps? Perquè veure el bitxo i el ratpenat està allà movent-se i tot.
i té la seva gràcia. Però bueno, així una mica com a resultat d'això de les caixes. És que tenia dos vídeos, mira, és que... Hòstia, és que eren divertits, eh? Sap greu per vosaltres. Però jo els he vist milers de cops, però hòstia. Però bueno, bàsicament tenim aquest mapa, vale? Aquí són totes les caixes que hem posat per aquí... Bueno, no sé si ho reconeixeu, això és entre Terrassa i Sabadell, l'espai que bàsicament tens al golf. Bueno, tens tota aquesta zona agroforestal, vale? Que estem intentant conservar des de l'Adenc, però bueno, és un drama. Bàsicament, perquè tens tota la part, això és la part dels Ballots 2 que faran un polígon, perquè es veu que a Terrassa no tenim prou polígons, ja necessitem més, saps per què? Hòstia, sí. És que els polígons són macos, no? Bueno, tot això s'ho carreguen, i bueno, nosaltres hem posat totes aquestes caixes. I llavors, una mica com a resultat, bueno, són coses curioses, no ho sé. Hem vist que les nostres caixes, això, els colors són les diferents estacions de l'any, hòstia, les que s'ocupen, s'ocupen sempre a l'hivern. Vull dir, no tinc ni idea l'explicació ni per què, però bueno, és curiós perquè com que anem fent el seguiment al llarg dels anys, clar, aquí no és que no haguem fet seguiment, aquí és que no hi havia bitxos, però sempre estan ocupades, sobretot, els mesos d'hivern. Bueno, èxit, no ho sé, tampoc no hem trobat una gran quantitat de bitxos, però bueno, hòstia, almenys aquests animals venen a hivernar aquí. És curiós. I a més, ja, últim projecte d'Algera, aquest anirà molt ràpid, estem fent seguiment acústic a la finca de Torre Bonica per veure espècies que les fem servir amb aquests detectors d'ultrasons, vale? Molt senzill, posem el detector en diferents moments de l'any per veure quines espècies hi ha. Vale? I també veiem aquests patrons d'activitat, no? Evidentment, doncs a l'hivern hi ha menys bitxo, a l'estiu n'hi ha més. Vull dir, molt senzill, ens falta analitzar dades que no hem pujat. Però bueno, perquè veiem una mica espècies que hem detectat, això, aquestes fotos són del museu, eh? No és que els haguem vist amb el detector acústic. Bueno, aquestes són espècies molt comunes, que són les dues pipistrelles que us deia, vale? Que són els bitxos gromons. I aquest és el ratpenat dels graners, que és un bitxo que bàsicament és com una ratota enorme, vale? I és molt comuna, però és típica d'ambients agroforestals. Llavors, clar, que l'haguem detectat aquí a aquesta zona, hòstia, és indicador, aquest bitxo pot estar a la finca de Torre Bonica, en una masia, saps, a qualsevol lloc, és una espècie comuna, però bueno, és interessant perquè és un animal que li agrada als ambients agrícoles. Llavors és xulo. Llavors, encara més interessant, hem detectat aquestes espècies, vale? Aquest d'aquí, ui, el de dalt, és el ratpenat muntanyenc, és una curiositat, és un bitxo que és més de muntanya. Llavors, què feia aquest bitxo aquí? No tinc ni idea. Però l'hem detectat i aquest bitxo és superfàcil d'identificar. Llavors, hi ha aquests dos, va, que tens el reparat de ferradura petit i el reparat d'orellut. I aquests són interessants, ostres, perquè són bitxos... Totes les espècies de reparat que us he dit fins ara volen superar, no? En plan, 5 metres o el que sigui. Aquests dos d'aquí, ostres, són bitxos que volen a un o dos metres del terra. I, hòstia, això per què és interessant? Bueno, a nivell de denc, no sé si us sona, que ara faran una cosa en principi, o estan plantejant de fer una cosa, que és el quart cinturó, vale? Us sona, no?, una mica la història. I clar, hòstia, i els ratpenats, que la gent pot pensar, hòstia, no, els ratpenats els és igual, perquè volen i ja està, hòstia, no, eh? Aquests dos bitxos, o sigui, el ratpenat d'orellut i el ratpenat de ferradura, hòstia, els cotxes els maten així, però així. I aquests bitxos estan ara mateix al mig del meu lloc, perquè estan a Torre Bonica, això s'ha detectat a Torre Bonica. Si tu els hi fots una carretera, i a més una autovia, que no és una carretereta, és una autovia amb els cotxes, els bitxos aquests, el tema és que són molt difícils de detectar, clar, són animals així, vull dir, no els trobaràs, mai, però et dic jo que aquests cauran com mosques, vale? I és interessant que hem trobat això, els polítics i el que sigui, els hi és absolutament igual, però, bueno, nosaltres tenim aquesta informació, si algun dia volen fer cas d'algú, aquí està. Informació pública, perdó, perquè a més, el que volia acabar, és que tota la nostra informació va a aquesta web. Aquesta web és la base del meu doctorat, vale? Que és el ratpenats.org, si voleu entrar. Totes les nostres dades són públiques. Si mai teniu alguna cosa, que voleu fer un estudi d'impacte ambiental, o voleu fer al·legacions o el que sigui, i necessiteu dades de biodiversitat, de ratpenats teniu aquí, ens ho demaneu i us ho donem tot. Perquè nosaltres està per això som un servei públic, el museu és públic. I tot això el que no fem és recollir dades i guardar-nos-les nosaltres perquè sí, perquè això no serveix per res. Nosaltres per tema d'això, d'estudis d'impacte i això, si necessiteu dades de reparats, ens ho demanem. Vale? Vull dir, està tot aquí públic. Llavors, tornem. Ja he acabat, perdó, és que jo xerro, hòstia. No, bueno, si voleu, seguim parlant. Vull dir, no, no he acabat, eh? Vull dir, he acabat de la part de reparats. Però llavors, el que tornàvem, saps, al principi, del tema d'actituds cap a... Clar, això anava de fauna exòtica, no? És veritat, se m'oblida. Del tema d'actituds. I ara, ojo, perquè aquí és la part que això ara diré el que a mi em sembla. Vale? És la meva opinió i cadascú és lliure de tindre la seva. Llavors, oh, perdó. Llavors, jo opino que amb el tema de la relació, i aquí parlo més aviat d'això, no tant de la fauna exòtica, sinó la relació que tenim les persones amb els animals, una mica. Jo crec que, per el que jo he observat,
A veure, hi ha la gent que, bueno, perdó, hi ha una categoria que no he posat, que és la gent que se m'ha, que li és igual 100%, aquests no els compto, no? Però hi ha tres categories de tipus de relacions, no?, que té la gent envers la natura, els animals i tot, no? Primer és l'animalista, val? Un animalista, vull dir, és una persona, jo em considero animalista, però clar, no d'aquest extrem, és una persona que bàsicament es dedica a, bueno, tota la seva base, o sigui, l'animalisme realment és una filosofia, i tot es basa bàsicament en les emocions que a una persona individual li genera un animal, vale? Es basa bàsicament en les emocions, val? Vull dir, per exemple, ja t'he mas dit, per això he posat aquesta foto, vull dir, no és per faltar al respecte, de fet, és que bàsicament és per transmetre això, que tot el que et digui un animalista es basa en les emocions. Això és molt perillós. Per començar, perquè les emocions són totalment subjectives. Per exemple, he vist molts animalistes manifestant-se en contra de la matança de bisons americans, però no he vist ni un manifestant-se en contra de la matança del musclo zebra. Que llavors és que aquest criteri és extremadament subjectiu. És en plan, quins animals tu tries que tu vols defensar i quins no? És molt subjectiu. És la, ja et dic, aquesta part és la meva opinió, eh? Vull dir, o sigui, diré moltes borrades potser, però jo és el moment dur. També hi ha la visió naturalista, vale? Que un naturalista és el mateix, és una filosofia, és una actitud, és un moviment, per dir-ho així, de gent que disfruta la natura, disfruta la fauna autòctona, hòstia, li agrada sortir al camp, veure ocells, hi ha naturalistes que són això, ornitòlegs, herpetòlegs, són botànics també, vull dir, això, que tenen una concepció més ja dintre del que és l'ecosistema, entenen que la mort i la vida són part de la natura, i que ja no miren tant els animals individuals, perdó, perquè l'animalista també mira molt el que és l'animal individual, vale? L'individu. El naturalista potser mira més ja a nivell d'ecosistema. Vale? Llavors l'últim que he posat, perquè és molt curiós també, perquè també el naturalista té un biaix molt gran, perquè el naturalista, tot i que tingui aquesta part molt, aquell mirar l'ecosistema, hòstia, es basa en les emocions també. Vull dir, és així, un naturalista es basa, ell sortim a defensar la Plana del Vallès, quan jo potser podria dir, hòstia, és que el valor ecològic que té la Plana del Vallès és molt més baix que altres coses, saps? Vull dir, per defensar. Clar, i aquí és on entra el científic. Que el científic és una persona extremadament freda i calculadora, que sóc jo. Saps què és? Et diu, bueno, és que això, hòstia, és que potser, si jo tinc uns diners, saps? I em diu que anem a fer tal cosa, perquè tu et vas i jo et dic, hòstia, és que potser aquests diners estarien millor invertits aquí. Vale? Això molt a moda resum, vale? És com a idea, però és que ni cap. O sigui, jo dic la meva opinió, totes són vàlides, entre cometes, però clar, jo dic que a l'hora de prendre decisions com a societat o administració pública, hòstia, jo et poso molt clar que l'ordre que s'ha de seguir és primer això i després allò. Perquè si fem al revés, si comencem per allà, anem, hòstia, no, és que els animals individuals, és que els animals individuals, i al final els animals que són mamífers, bàsicament, que són els que defensen els animalistes, o mamífers, ocells, van amb aquesta escala de natura, no?, del que més s'apropa a mi, és el que defenso. Si comencem per allà, ja no es fa res. No es toca res. Val? Jo, ja et dic, això és la meva opinió. I poso un exemple. Tornem al Nocturn, que aquí és on acabem, vale? Aquí he posat partit animalista, no he posat quin és, però bueno, no crec que no cal, però no ho he volgut posar. Un partit animalista, el Nocturn estava a Sevilla. Es va detectar aquest problema amb la cotorra que us he dit abans. Vale? I els de l'Estació Biològica de Doñana, que són companys meus, que jo, són l'Helena Tena, el Javier Juste i aquesta gent, van anar allà i van dir, tenim un problema amb la cotorra aquesta, ara n'hi ha poques, aneu, mateu-les, perquè anem ràpid abans que s'extingui el problema, vale? I acabem amb el problema abans que se vagi de les mans. I hòstia, i en un exemple brutal d'assertivitat administrativa, l'Ajuntament va dir, pues venga, pago. I van contractar a gent que anés allà a disparar les cotorres, per matar-les. Què passa? Es van donar un partit, una associació animalista, un partit animalista d'allà. Manifestacions, piquetes, que l'Ajuntament assassino, que no sé què, que les pobres cotorres, no sé què. Perquè deien que matar les cotorres amb trets, que és matar-les, si li fots un tret, no van proposar d'arrencar-los les potes, no, van dir de fer un tret, matar-la i ja està. Van considerar que era crueltat animal. Bueno, què va passar? L'Ajuntament, per pressió, perquè una altra cosa que passa amb els animalistes, i això també és opinió meva, però és una mica veritat, és que fan molta pressió pública. O sigui, de fet, molts partits, o sigui, mireu les agendes dels partits polítics, ara que vindran municipals, la part de defensa dels animals, hi ha molta part de defensa dels animals, defensa de la biodiversitat no hi ha tanta, però dels animals individuals sí. Aquest partit va considerar que aquesta actuació era maltractament animal,
El que us dic, el maltractament animal és subjectiu, perquè ells, clar, quins animals veien que mataven? No, que les persones maten cotorres. Bueno, els noctus també estan patint per un animal que a sobre havíem portat nosaltres. Però bueno, la cosa era, l'Ajuntament va cedir i al final no es va fer el projecte d'erradicació. Com us he dit, el noctul gegant és una espècie que a nivell europeu, el que us deia, està amenaçada, està molt amenaçada, és un bitxo que s'està extingint. Bueno, doncs ara aquests mapes, no sé si ho veieu molt bé, però bueno, bàsicament això, anys, 2003, 2013, 16, 17. Els punts grocs són les colònies de noctul gegant, i els punts vermells són els de cotorres. Doncs bueno, 2003 tenim aquests, 2013, 2016, 2017. La colònia més gran de reproducció d'aquesta espècie a Europa s'ha anat a merda. Bueno, en queden, però en queden molt pocs. I encara ara l'Ajuntament està dient no, ara començarem una campanya de capturar les cotorres, esterilitzar-les i tornar-les a deixar anar. I jo, bueno, tard, malament, mai les actuacions es fan amb els senglars. Clar, però, és que el que no, però no són tan sensibles amb tots els danys que fan els senglars de Collserola, ja no a, que mosseguen algú de tant en tant, que jo vaig dir, bueno, no sé, si mosseguen també és que potser és una mica burro, saps? Vull dir, però, bueno, això és una opinió també. Però clar, tot el mal que fan els senglars als ecosistemes de Collserola, hòstia, és molt fort. Jo tinc un col·lega que és botànic, és que ara sembla una tonteria, però clar, hi ha un munt de plantes, fongs i coses que només poden créixer en una capa del subsol, que no sé què, que els senglars ho destrossen tot. I és una biodiversitat que no veiem, els animalistes el que dic, no ho veuen, per tant, ja no és crueltat, no? Quan jo, per mi, més crueltat podria ser no fer res i deixar que la fauna invasora exòtica o que es descontrola vagi fent. I per això us dic que jo sóc el científic, perquè jo em dedico als ratpenats. Vale? I ara sí que acabo, bàsicament, amb un altre exemple. Això és un ratpenat frugívor, vale? És un roseto, és una espècie que es troba al nord d'Àfrica. Va haver-hi una introducció d'aquests bitxos a les Illes Canàries. Vale? No me'n recordo quina illa, diria que era Tenerife o alguna d'aquestes. Què passa? Que és un bitxo que s'alimenta de plàtans. Vale? Una espècie que es va introduir, es va començar a reproduir i va atacar els cultius de plàtans d'allà. I bueno, com sabeu, pues, els plàtans de Canàries són una part important. Aquest no va haver una afectació en l'ecosistema en si, però clar, va haver un problema per als productors de plàtans. Què van fer? Doncs pues van anar, es van matar tots. I a mi, si m'haguessis preguntat en aquell moment, hòstia, què cal fer tu com a expert, com a persona que jo em dedico a la conservació dels ratpenats, jo t'hauria dit, aneu, mateu-vos tots, perquè és que és un bitxo que no ha d'estar allà. Si em diguessis, hòstia, és que hi ha una opció que és igual d'econòmica i eficaç de capturar-los, castrar-los, no sé què, o transportar-los al seu país d'origen, sí, però aquestes coses són extremadament cares. Parleu amb qualsevol veterinari i dieu, hòstia, com de car és agafar un animal, castrar-lo, no sé què, alliberar-lo i no sé què, i matar-lo, que és més barat. I hòstia, em sap molt greu, perquè el trist de tot això és que al final no s'inverteixen tots els diners públics en aquestes coses. Per tant, jo et dic, jo al final utilitzo el criteri del científic, és dir, aquest bitxo ha d'estar aquí? No. Aquest bitxo és perjudicial? Sí. Però aquest bitxo d'anar fora, per molt que sigui una espècie que jo em dedico a conservar després. I ara amb això sí, acabo la xerrada. No sé, gràcies per la vostra atenció i jo què sé, si algú té algun comentari, alguna opinió al respecte, pues, bueno, us dono la paraula a vosaltres, sí. No sé. Ah, com et dius? Perdona, no. Perquè has anat comandant de l'ordre. Salva, Salvador Franco. Salvador, vale. Sí. Allà als aiguamolls de la Filipina, allà al... Sí, sí, al Llobregat. Sí, allà al Llobregat, hi ha una invasió de la tortuga aquesta americana. Sí, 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 està ple. Superimportant. Uh-huh. I llavors, parlant amb els guies d'allà, han dit que en aquests moments ja ho han deixat córrer perquè no hi ha manera de controlar. No. I és, o sigui, com una cosa de dir, bueno, doncs, què hi farem? No podem, el que no es pot fer és... És que és molt complicat, sí, sí, sí. Han arribat a aquesta conclusió, que no es pot. Bueno, no es pot, sí que es pot. Sí, bueno, sí, sí que es pot. No, però el tema és que, clar, has de fer una inversió de recursos econòmics i humans que realment, clar, o sigui, potser tot el pressupost de 2 anys del parc es destinaria només a eliminar l'estructura, sobretot en una zona com és el delta de Llobregat, clar, perquè les espècies invasores de sobre, la majoria, les més perjudicials i més difícils de controlar, són les aquàtiques. Però clar, és que com trobes una tortuga, o sigui, perdó, però si veieu, clar, on actuàvem nosaltres... Ui, perdó. És una bassa que està tancada. Clar, realment, totes les tortugues que hagi que fem nosaltres,
o venen de riu amunt, que alguna escola, però la majoria són que la gent les tira aquí. Es va tirar allà, no t'hi va, allibero la tortuga, saps? Clar, si em fas en una zona molt més gran, hòstia, el que hem fet nosaltres, bueno, i nosaltres encara seguim capturant tortugues. Clar, o sigui, no acaba mai. Això és un projecte que no acabarà mai, perquè és que mai pararan d'haver-hi tortugues. Jo estic parlant d'una bassa, que potser és com, de, en superfície és com el centre excursionista. Clar, imagina't una bassa com és, bueno, com un estany, un aiguamoll com és les Filipines, saps? Vull dir, clar, clar, o sigui, és molt complicat, realment. Jo entenc que com a parc han pres la decisió de dir, bueno, que tot tortugues estan aquí i ja està. Per allà el camí, eh? Sí, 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 jo recordo que hi havia un pont, que tu mirava, sí, està sí, ple a l'estiu i és espectacular, sí, sí. Clar, clar, són bitxos. I és difícil, clar, a més, i això, només veus els adults, tens una quantitat de juvenils que estan per sota l'aigua, que no els veus. O sigui, és un tema molt complex, eh, realment, vull dir, perquè realment jo també tinc, jo tinc una altra opinió al respecte, també, que tu realment com a administració pots prendre dues decisions, dues maneres de fer-ho, és a dir, hòstia, vaig a pinyol a eliminar espècies exòtiques, o dir, hòstia, al final les invasions són un procés natural si comptem que l'ésser humà és part de la natura i fa les seves coses, com sí, qualsevol altre animal, i dir, mira, deixo que vagi fent. Però clar, el tema és que està demostrat que hi ha espècies que deterioren l'ecosistema. Sí, sí, clar, llavors és complicat, també. Per exemple, la tórtora turca, no sé si ho veieu, sí, un ocell que és com un colomet, sí, petit així, sí. Clar, és una espècie... Clar, què és la tórtora turca? Perquè no l'ha portat l'ésser humà. Quan jo era petit no hi havia tórtora turca aquí. Arribaven alguns individus... No sé, bueno, de fet es diu tórtora turca perquè es troba al est, al Mediterrani. I ella sola ha anat colonitzant i ha anat arribant. No l'ha ajudat cap persona. Clar, és una espècie invasora, és una espècie exòtica. Algú ha mirat si competeix amb alguna espècie d'aquí. Clar, o sigui, les invasions biològiques són un procés natural. El tema és que amb l'ésser humà s'està disparant, això, saps? I n'estem provocant moltíssimes, saps? Sí, perquè fem molts ponts perquè puguin... Sí, clar, clar. Bueno, i perquè directament, bueno, totes les tortugues aquestes són mascotes, vull dir, això. Tot sí, això sí, ha arribat... I... Això ja... Tot això ha arribat perquè la gent les compra com a mascotes, vull dir... Sí, clar, clar. El tema és aquest, no? O sigui, la meva opinió realment és que sí, com a ésser humà, com a persones, moralment, crec que estem obligats, això és la meva opinió un altre cop, a fer alguna cosa amb això, per molt desagradable que sigui ficar una tortuga a un congelador o fotre-li un tret a una cotorra, però clar, és que la inactuació per mi és molt pitjor. O sigui, molt pitjor. Vull dir, és que és ja dir, ah, bueno, ja cremem tot i marxem, saps? Vull dir, i ja està. Però bueno, clar, hi ha casos com a les Filipines, clar, el pressupost que té el Delta del Llobregat al Parc Natural, no tinc idea quin és, però potser el destinen a altres coses i ja aquella zona potser la tenen. Per aquí no hi fem res, però a les altres sí, no ho sé. Però és un tema molt complex, molt complex. El tema aquest que deies de les administracions i de com gestiones, bueno, una dada que em sembla curiosa és que a Terrassa el pressupost més elevat que donen a entitats d'educació ambiental, diguem, o de medi ambient, és la subvenció de medi ambient és a una associació de gats. Uf! No, no, però... Uf, no parlem del tema, però para de gravar, perquè llavors ja... No, però vull dir que... No, que fa pensar, vull dir que sí, que molts, no?, com que els esterilitzen i tal, però bueno, quina gestió s'ha de fer, no?, com... Ja. És, bueno, és el que deia... Sí, el que dèiem, no?, que les administracions, doncs, no sé com s'ha de fer, però... És complicat, és el que dèiem, saps? El que deia dels animalistes és que tenen molt pes en l'opinió pública i en l'administració pública. És que queda... Tu, com a polític, si dius, hòstia, anem a promoure les associacions que protegeixen els gats, hòstia, és que queda superbé. I tu tens una cosa que es diu YouTube, que el que hi ha més en aquell lloc són vídeos de gats. La gent, o sigui, són fans dels gats. O sigui, tu surts aquí i preguntes a qui no li agraden els gats. I és que algú diu que no li agraden els gats, és que et fan una foto en el país. Bueno, però clar, l'Ajuntament promou això, saps? Vull dir, promou, diu, pressupost de medi ambient, en què? El Provat Sabadell, bueno, l'equivalent d'aquí de Terrassa, m'és igual. Que sí que els esterilitzen, però bueno, es creen colònies heavies de gats que són els assassins dels ocells. Bueno, és que bàsicament tu el que estàs fent és atraure el que és un depredador, perquè l'estàs alimentant a una zona, que bueno, aquí a Terrassa no estic molt informat on l'estan, però clar, és que a Sabadell jo havia trobat colònies de gats al riu. Que dic, hòstia, si tu vols fer una colònia de gats i tot, hòstia, però no portis a l'únic punt de biodiversitat de la ciutat. Si vols tindre una colònia de gats, ho fots al centre on sigui, però no al riu. Clar, és que estàs portant al pitjor lloc. Mm. Perdó, si el tema dels gats és un altre tema, que no he volgut entrar, però si el tema és entre tu. És que, clar, els gats són, hòstia, assassins de biodiversitat. Vull dir, és un depredador que hem introduït nosaltres també al medi, saps? Vull dir... La rata.
de ratpenats, bueno, de ratpenats, d'ocells, de rèptils, d'amfibis, de tot, d'insectes mateix, vull dir. I, ostres, ara tens moltes administracions públiques, ajuntaments progres, vale? Que jo em considero d'esquerres progres i tot el que vulguis, però clar, és que els hi tira molt el tema de anem a ajudar els gats, anem a... Bueno, ajudar els gats. Que hi ha molts animals, a part dels gats i els gossos, vull dir que, a les ciutats mateix, que la gent no és conscient. Bueno, perquè com que són animals de companyia, estan protegits. Clar. I després tens la guineu, que és el que depreda el gat, no? que és el que podria controlar aquesta població de gats, que és legal caçar-les i dius, hòstia, no, si ho aixequi ens han d'estar... Bueno, són molts ítems, clar, és un tema complex, saps? Però clar, a mi el tema de protecció dels gats em semblaria, si s'invertissin diners en sanitat, de sanitat pública, perquè també... Sí, sí. Ojito, també les colònies de gats, vés allà i surts amb el tifus, allà, però bueno, això és un altre tema. Però que s'invertissin diners de medi ambient en això, hòstia, em sembla que realment la persona que ha decidit que aquests diners es destini a això, hòstia, no té les idees molt clares de realment què és la protecció del medi ambient, opino jo.